Hola, soc Matilde Francesc i Amat, nascuda a Castelló. El dia 8 de març es commemora la lluita de les dones per la igualtat de drets, i este any 2001 la ONU anuncia el tema de les dones líders per un futur igualitari en el món de la Covid-19. He arribat a on estic gràcies a l'esforç dels meus pares i, sobretot, de la meva mare. Vaig estudiar a la Facultat de Medicina de la Universitat de València, soc metgessa de família i treballo actualment en el Centre de Salut d'Ontinyent, en el Barranquet. Ha sigut un llarg recorregut per el Departament Xàtiva-Ontinyent i actualment estic en primera línia de la crisi de la Covid-19. Quan vaig començar a treballar, la gent em tractava diferent perquè jo era dona. Sí, al principi, quan vaig acabar la carrera, no em tenien el mateix respecte que els meus companys homes. Sí, era un món masclista i jo tenia que guanyar-me aquest respecte. Recorde que els meus companys eren don fulanito, don venganito, i jo era Matías Seques. La veritat és que no m'importava, perquè això me donava molta més familiaritat i crec que tenia una altra relació en el que eren els meus pacients. Sempre he sigut una persona que m'he implicat moltíssim en els problemes dels altres i ho continuo fent. Per a mi ha sigut un esforç molt gran arribar fins a on he arribat. La meva quinta vam ser pocs els que van tindre la gran sort, les dones vam ser poques les que van tindre la gran sort de tindre el suport dels nostres pares. La majoria vam estudiar en beca, uns van estudiar en la Universitat Laboral en Saragossa, les meves amigues. Jo vaig estar interna en un col·legi en València i anava a l'institut. Torno a repetir que ha sigut un llarg recorregut fins a arribar a on estic i ha sigut un esforç molt gran. Però em sent molt orgullosa d'haver arribat a on estic i molt orgullosa d'aquesta generació, que som la quinta del 57, que van fer tot el que van fer. En unes circumstàncies en les que la majoria dels pares, almenys el meu, era llaurador, ma mare modista, i van fer un esforç impressionant per a que arribàrem on vam arribar, i més siguent dones. La meva situació era diferent perquè jo vaig ser la primera de la família que va arribar a la universitat i torno a dir que és un orgull. El grup d'amigues que som, la veritat és que totes hem sigut gent molt treballadora, que realment hem estudiat el que volíem estudiar i hem arribat on volíem arribar. I després, ja en el meu recorregut, actualment estic treballant, com he dit abans, en Ontinyent, i m'he recorregut, crec que tot el Departament Xàtiva-Ontinyent, he recorregut molts pobles fins a encontrar el lloc ja quan vaig treure la plaça. I en el 2015, en el grup del Partit Socialista d'Ontinyent, vaig formar part del grup municipal i vaig ser regidora de Sanitat. Vaig intentar, sobretot, treballar en la promoció de la salut i de la prevenció. És algo que en Ontinyent pense que hem tornat, ens ha faltat ara no tindre una regidoria de Sanitat, un poble tan gran. I en Castelló, que és un poble de 7.000 habitants, sí que la tenen i sé i veig que treballen molt bé. I això també m'ompli d'orgull, perquè ja em queden pocs anys de carrera professional i tornaré, per supost que tornaré a casa
i treballaré per el meu poble, això també ho tinc clar, amb tots els meus companys del partit i possiblement això sigui una novetat perquè ningú d'ells encara he parlat i sóc una persona molt activa i crec que parar no vaig a quedar-me. Tot el meu recorregut professional pense que ha servit per a donar molt, però també he rebut molt. I això fa que em senta plenament satisfeta per tot el que he fet, per el que he ajudat i per el que m'han donat. I torno a repetir que ha sigut un camí llarg, que ha sigut un recorregut amb molt d'esforç del que em sent satisfeta i orgullosa. Sí, ja per acabar, dir que les dones, nosaltres, les sanitàries, ens encontrem en primera línia de la crisi de la Covid com a treballadores de la salut i vull donar un missatge o vull que entre tots ens ajudem. Hi ha que fer cas dels protocols, hi ha que fer cas del que diuen, hi ha que fer cas quan parlen d'autoconfinament, que és precís tancar, i hi ha que fer cas de tots els protocols sanitaris, el que ens diuen des de la Conselleria de Sanitat, des de Salut Pública, hi ha que fer cas i tinguem algo molt important i és el que estem veient ja la llum al final del camí, perquè les vacunes estan ahí a la volta i hi ha que posar-se la vacuna quan es toque. Jo sóc una persona privilegiada perquè ja la tinc posada. Realment han passat moltíssima por. Ara fa un any vam tindre molta por. I tinc que recordar al meu quinto, a Vicent Escalera, que es va fer un regal molt gran perquè va vindre i ens va portar un munt de cascos. Realment estàvem sense res, patint una por terrorífica, sense saber a lo que ens enfrontàvem i simplement aquest fet es va donar una alegria i el més important és que la gent, els sanitaris, les dones, estem fent un gran esforç i som un gran equip. Jo crec que ho portem tot endavant i seguirem portant endavant i eixirem d'esta. Però, per favor, hi ha que ser conscients del perill que hi ha i hi ha que ser conscients que hi ha que fer cas de tot el que el govern ens diu.